Avui fem una amanida de llenties amb remolatxa, tomàquet cherry, ceba vermella i maduixes, i amb la qual hem fet una mica de trampa, entre cometes, perquè ja tenim cuites les remolatxes i les llenties. O sigui, podeu comprar el llegum cuit i també la remolatxa cuita, de fet. Jo ho he fet a casa, de totes maneres. Amb les llenties he posat el triple d'aigua amb un gra d'all i una fulla de llorer, 45 minuts. I amb les remolatxes les he embolicat en paper d'alumini i les he tingut 1 hora i quart al forn, a 200 graus. Hem posat a netejar l'enciam i tallem així petit els tomàquets, la ceba, les maduixes i la remolatxa. Com que era força gran, aquí és per 2 persones, només n'utilitzaré mitja, però per 4 poseu la remolatxa sencera. Ja tenim el plat acabat i hem posat l'enciam a sota, llenties, remolatxa, a continuació, després la ceba i finalment els tomàquets i les maduixes. Una mica de llavors de grosella, unes quantes pipes de carbassa i una mica d'un pesto sicilià que em quedava. És un pesto més cítric que tenim la recepta en un altre lloc del blog.